donat el tret de sortida amb la benvinguda i començarem amb la segona ponència de la Laia Garriga, responsable de transferència tecnològica de la Unitat Intel·ligència Artificial Aplicada d'Eurecat. Laia és dinamitzadora de nous projectes empresarials i desenvolupament de projectes col·laboratius. Ha desenvolupat la seva carrera professional sempre relacionada amb les tecnologies de valor afegit i desenvolupament de negoci en diferents sectors. Eurecat ha estat més de 5 anys cap de desenvolupament de negoci ferroviari i logística i actualment és gestora de transferència tecnològica en l'àmbit de la intel·ligència artificial aplicada. A més, actualment també ostenta el càrrec de vicepresidenta d'innovació del clúster InMove by Rail Group, amb més de 20 anys d'experiència identificant oportunitats de finançament a nivell europeu, nacional i regional per al desenvolupament de projectes en cooperació i generació de consorcis amb entitats públiques i privades d'arreu d'Europa amb objectius comuns. Un fort aplaudiment per ella. Em sentiu? Sí, el que no passa en les transparències. Ara. Vale. Bueno, hem fet una presentació molt llarga de mi, però bàsicament m'agrada construir projectes per un futur millor. Tinc la capacitat d'aglutinar persones i necessitats i objectius i això fa que hagi tocat molts àmbits de treball. Però és cert que el turisme és un dels sectors que no he tocat directament, però que a través de les noves tecnologies i entre altres intel·ligència artificial estic començant a entrar-hi. Per tant, espero poder-vos traslladar el meu coneixement i poder-lo aplicar al vostre sector també. Ara una miqueta el meu ja. Començarem una mica amb l'itinerari cap a la dècada digital. Europa està fent grans esforços per digitalitzar tots els sectors i les empreses que estan donant serveis i productes a qualsevol sector i el turisme, òbviament, no es queda enrere. L'agenda fins al 2030 d'Europa incideix clarament en la digitalització de qualsevol dels sectors. I sobretot ho fa en 4 eixos principals que entenem que són la clau pel futur de qualsevol empresa i qualsevol sector. Per un costat, els skills. Necessitem gent que conegui les noves tecnologies, qualsevol tecnologia de digitalització. Fan falta aquests perfils moltes vegades. Ens proposem digitalitzar les nostres empreses, però a vegades ens falta personal intern que les conegui i que les pugui fer créixer. És importantíssim treballar en aquest pilar i des d'Europa hi ha tot un plec de projectes que estan intentant capacitar personal per poder fer aquest tipus de projectes. Els hem de trobar també en el nostre sector. Per un altre costat hi ha les infraestructures. Digitalitzar les infraestructures ens permet ser molt més eficients en les nostres operacions, ja siguin de manteniment, siguin de producte, a qualsevol àmbit. Després hi ha el negoci, digitalitzar el negoci, és a dir, per un costat podem digitalitzar els nostres productes i la nostra producció i les operacions, però també la presa de decisions des d'un punt de vista de negoci. I per últim, la governança, que moltes vegades no se'n fa prou èmfasi. A vegades tenim dades, tenim la capacitat, tenim la gent, però no sabem com governar-ho. I faré referència al Roger, abans d'entrar em deia estic segura que tard o d'hora parlaràs del sector ferroviari. Doncs ja hi som. Moltes vegades l'administració pública té moltíssimes dades, però que no sap com traslladar-les al sector per poder-ho potenciar. El sector del transport públic genera una quantitat de dades brutal, però els operadors no es posen d'acord per compartir aquestes dades. I això no deixa que la tecnologia evolucioni. En el turisme passa una mica el mateix, tot i que s'està avançant en el concepte d'espais de dades i turisme, no només en el turisme, en tots els àmbits, en tots els sectors, s'està intentant que les dades que es generen
es posin a mercè dels diferents sectors. Per què? Perquè si no tenim dades no podem treballar-les, no les podem analitzar i per tant no podem avançar. La intel·ligència artificial o qualsevol projecte on la base de desenvolupament sigui intel·ligència artificial necessita dades. Sense dades no podem fer res. Llavors, clar, que cada empresa tingui les seves, ja està bé, que les utilitzi per ser més eficients ja està bé, però ostres, si som capaços de compartir tot el volum de dades que es generen i utilitzar-les per un bé comú, el potencial és brutal. Llavors, dintre del turisme s'està treballant, després veurem una iniciativa que s'està treballant des dels diferents ministeris, però al final què és un espai de dades? Què entenem per un espai de dades? És un ecosistema on s'integren les dades de forma voluntària, és a dir, inclús nosaltres com a persones i usuaris i generadors de dades podem cedir les nostres dades i s'han establert mecanismes estandarditzats de governança, d'organització, normatius i tècnics perquè tothom pugui utilitzar aquestes dades per fer projectes d'ús comú. Llavors, diguem que els estàndards ja estan muntats i el que falta és acabar de compartir aquestes dades. No fa gaire estava al Big Data Congress de Barcelona i una de les coses que es deien és que dona la sensació a dia d'avui que aquests grans espais de dades són una utopia. És a dir, el concepte està molt bé perquè si parlem, per exemple, de salut pública, el fet de poder tenir grans bases de dades per saber com prescriure o predir possibles malalties o possibles infeccions, té sentit. Si parlem de turisme, per exemple, si nosaltres podem saber a nivell general com es mou la gent en el nostre país, probablement puguem fer una oferta molt més adaptada a les necessitats del nostre client. I això no val només per una empresa, val pel sector en general. Llavors, compartir dades és un dels objectius que s'estan buscant. Hi ha una iniciativa, la plataforma Inteligente de Destinos, promoguda pel govern central, que el que pretén és generar un marketplace de serveis sobre un espai de dades comú. És a dir, aquesta plataforma està desenvolupada o s'està desenvolupant sobre un espai de dades comú on es pretén fer un marketplace de serveis digitals generals dirigits a les empreses, on hi ha serveis comuns amb 20 funcionalitats per poder fer servir tot el sector, on hi ha 20 casos d'ús establerts perquè el sector pugui veure com manegar aquests espais de dades. També hi ha un espai d'innovació oberta. Clar, al ser un espai de dades compartit on totes les dades que hi ha s'integren de forma voluntària, permet poder desenvolupar projectes d'innovació a futur d'una manera absolutament compartida. És a dir, aquí el que es busca és anem a desenvolupar conjuntament el turisme del futur. Per tant, hi ha com un sandbox on s'hi fa innovació oberta, es pretén, el que dèiem, espais de dades de turisme, és a dir, totes aquelles administracions, organitzacions que volen compartir les seves dades ho poden fer a través d'aquesta plataforma, i després hi ha certs serveis d'intel·ligència turística. És el primer exemple a nivell espanyol d'un espai de dades compartit i tot el que per damunt d'aquest espai de dades es pot fer a nivell de turisme. Com no podia ser d'una altra manera, anem a parlar una mica d'intel·ligència artificial generativa. Se'n parla molt. El ChatGPT el que ha permès ha sigut una mica popularitzar la intel·ligència artificial en general, però el ChatGPT és un espai molt petitet de tot el que es pot fer amb la intel·ligència artificial. De fet, ja s'ha mencionat abans, però és molt potent. És allà on estem avui i per tant, no el podem obviar. Quina és la diferència entre la intel·ligència artificial tradicional i abans d'entrar en aquestes diferències deixeu-me dir que al final la tecnologia no és un objectiu en si mateix, sinó que és un mitjà.
El que és important és que abans de pensar en com utilitzar intel·ligència artificial generativa o com utilitzar la intel·ligència artificial tradicional, el primer que hem de pensar és què volem o què necessitem, quin servei vull donar, quines operacions vull optimitzar, què és el que vull fer, què és el que em preocupa dins de la meva empresa, i establir un pla estratègic, que això es diu molt ràpid, però a vegades és complexa. Però sense aquest pla estratègic i un objectiu clar de què és el que necessito, la intel·ligència artificial de per se no serveix absolutament per res, com qualsevol tecnologia. Les tecnologies són un mitjà per arribar a un objectiu, però hem de tenir clar l'objectiu, si no, la tecnologia no serveix absolutament de res. Ens pot facilitar coses, però a nivell empresarial, per dir-ho d'una manera, o de sector, no ens serveix absolutament de res. Però dit això, quina diferència hi ha entre la intel·ligència artificial tradicional i la intel·ligència artificial generativa? Que la intel·ligència artificial tradicional són models entrenats específicament per situacions molt concretes i amb un objectiu molt concret i amb unes dades absolutament conegudes. I normalment són, si parlem per exemple de text, comparat amb el ChatGPT que treballa amb textos, el mateix podríem fer en altres àmbits, però si parlem només de text, a més treballa només amb text, és a dir, no incorpora en absolut les imatges. La IA generativa són models funcionals que s'entrenen amb dades que recull de tot el seu entorn. No són dades específiques o conegudes, sinó que intenta buscar informació de totes aquelles fonts que estan disponibles, bones o dolentes, perquè el ChatGPT no fa distinció, és a dir, ell busca i el que troba ho integra si té a veure amb el que jo li estic demanant, sigui bo o sigui dolent. És multimodal, és a dir, un dels avantatges que té la IA generativa i el ChatGPT en concret és que pot detectar diferents idiomes, agafar informació de diferents fonts amb diferents idiomes i integrar-ho tot i donar-t'ho amb l'idioma en què t'ho has preguntat o amb un de molt similar. I, òbviament, és multifuncional. La IA generativa no treballa només en text, sinó que també pot treballar amb imatge, pot treballar amb música, pot treballar amb diferents plataformes. Ja ho hem comentat. Aquesta transparència l'he posat perquè jo vaig preguntar què era el ChatGPT i el propi ChatGPT em va contestar que la intel·ligència artificial generativa es refereix a un subcamp de la intel·ligència artificial que se centra en la creació de sistemes informàtics capaços de generar contingut nou i original, com ara text, imatges, música, vídeo, el que sigui, de manera automàtica, autònoma, sense jo haver-li de dir què és el que ha de generar. I això no ho he escrit jo, ho ha escrit el propi ChatGPT. I ell mateix es diu, jo en soc un exemple de la intel·ligència artificial generativa i s'ho diu ell a ell mateix. És un... Alguns exemples de què es pot fer amb l'intel·ligència artificial generativa. Si jo li dic, escolta, jo vull que em facis un sofà en forma d'advocat, doncs la intel·ligència artificial generativa és capaç de donar-me diferents possibilitats i això no ho ha dissenyat ningú, ho ha dissenyat una plataforma que es dedica a dissenyar productes en base a unes paraules clau que jo li puc donar. Clar, és potent? Sí. M'agrada algun d'aquests sofàs? Hi haurà algú que dirà que sí, hi haurà algú que dirà que no. Són ergonòmics? Però sí que em dona una base per poder treballar allò que al final serà el meu producte. És a dir, d'una manera molt ràpida em dona idees de coses que ben treballades a posteriori poden ser un producte que pot arribar a tenir un cert èxit en el mercat. Un altre exemple, jo li dono la imatge de la noia amb el mocador i només el cap i la intel·ligència artificial generativa és capaç de dissenyar-me el fons d'acord amb el que ell considera que és la pròpia imatge. És a dir, tot l'entorn
està generat per una intel·ligència artificial, no és real, no és un quadre això que es conegui. El quadre és el cap de la noia, tot l'altre s'ha generat a posteriori. Vale? Totes aquestes imatges són imatges que podeu trobar a internet, que no són imatges reals, són imatges construïdes a través de text i altres imatges. Vale? Clar, tot això, quin potencial té? Bueno, doncs depèn de l'objectiu, és el que dèiem. De per si, generar imatges no té cap finalitat, però si jo estic buscant el poder fer un pòster per explicar què fa o què fem nosaltres a nivell de serveis, o escolta'm, estem desenvolupant un esdeveniment i necessitem un fons que parli d'això, això i això. Bueno, doncs, l'intel·ligència artificial generativa em pot donar diferents possibilitats per donar-li contingut a allò que jo vull expressar. Vale? Igual amb la música, la intel·ligència artificial generativa és capaç de generar música a través d'un text. Jo li puc donar un text i ell em genera una música que va d'acord amb el text que jo li expresso. Tots aquests exemples, ja existeixen plataformes que desenvolupen això, ¿vale? Però jo com ho puc aplicar a casa meva? Actualment encara estem lluny de que els serveis, diguem, a nivell de turisme integrin tot aquest coneixement o totes aquestes capacitats en serveis concrets i per propòsits concrets. ¿Vale? Actualment encara estem treballant en intel·ligència artificial tradicional i ara veurem diferents aplicacions. Espera, perquè això... Bueno, més exemples, no hi entro perquè prefereixo entrar en allò que avui podem desenvolupar en turisme, però amb intel·ligència artificial puc arribar-li a dir, això només és un warning, a intel·ligència artificial li puc arribar a dir, si ho apliquem al turisme, escolta, vull que em generis una ruta des de Barcelona fins a no sé on, ho diu aquí, no? El proper divendres vull viatjar d'Hamburg a Barcelona, he d'arribar abans de les 11 i no vull gastar més de 30 euros. Quina és la diferència entre un buscador i una plataforma que em generi informació? És que el buscador et dirà això no existeix, és a dir, és impossible trobar una ruta o un servei que et permeti això que m'has dit. En canvi, la intel·ligència artificial generativa intenta buscar una resposta, sí o sí, i si no la té, la construeix. Per tant, em pot donar respostes que no siguin correctes. Ara estem en aquest punt, és a dir, a vegades no som capaços de saber si el que m'està dient és de veritat o no. Per tant, s'ha d'anar amb compte. Bé, més enllà del ChatGPT, jo vull entrar a les aplicacions de turisme no només de la IA generativa, sinó de la intel·ligència artificial en general. És a dir, què és el que podem fer avui? Òbviament podem integrar part d'aquesta intel·ligència artificial generativa en els nostres processos i com ho farem dependrà altra vegada del nostre roadmap, per dir-ho d'una manera, a nivell de negoci, o quins objectius vull trobar, a quins objectius vull arribar, però en qualsevol cas hi ha coses que ja les podem treballar a dia d'avui, que de fet ja n'hi ha exemples, ja hi ha plataformes que ja estan desenvolupades amb aquests objectius, però se segueix desenvolupant i que en funció dels vostres serveis o què és el que vosaltres esteu aportant al sector del turisme, es podrien adaptar a vosaltres. Per exemple, personalització dels viatges. La IA generativa pot ser utilitzada per analitzar les dades de comportament de l'usuari, de les seves preferències personals i oferir als viatgers aquell viatge que sabem que li agradarà. És a dir, la intel·ligència artificial ens pot ajudar a analitzar quines són les preferències dels nostres viatgers i poder-los oferir allò que realment als nostres clients els hi agradi. Assistents virtuals i chatbots. Ara ja hi ha moltes plataformes que quan tu comences a interactuar amb la plataforma surt un chatbot i et pregunta si necessites ajuda o si necessites que et presenti nous serveis. Tu pots interactuar directament amb la plataforma. No us penseu que darrere hi ha ningú, és un chatbot automàtic. En funció
del que vosaltres li aneu donant, ell va generant una resposta de forma automàtica. Optimització de preus i disponibilitat. Clar, això altra vegada, en funció de les previsions que tenim d'ocupació, jo puc arribar a ajustar els preus. És a dir, si jo tinc poca disponibilitat, els preus de les últimes habitacions els puc pujar de preu. I això es pot fer online en funció de l'oferta i la demanda. Som capaços d'analitzar com es mou aquesta demanda, a futur inclús, i llavors ajustar els preus en funció del que vindrà. Un altre exemple, gestió de destinacions intel·ligents. Aquí, Eurecat, per exemple, vam fer un projecte, d'això ja estic parlant de fa uns anys, on el que es buscava era veure com els turistes, això ens ho va demanar l'Ajuntament de Barcelona, perquè el caos que es generava al voltant de la Sagrada Família era brutal. A nivell de circulació, a nivell de persones, o sigui, era un caos. Autocars aparcats al costat de la Sagrada Família era desastrós. I ens van demanar estudiar com es movia, o sigui, no només com es movia la gent al voltant de la Sagrada Família, sinó com es movien els vehicles i les puntes, diguem, d'accés a la Sagrada Família, per reordenar altra vegada tant la mobilitat de les persones com la mobilitat dels vehicles. Fixeu-vos, si aneu a veure la Sagrada Família, veureu que no hi ha cap autocar al voltant de la Sagrada Família, no els deixen passar a segons quin radi al voltant de la Sagrada Família i queden aparcats a prop, diguem, del carrer Aragó, que està més avall, i la gent puja a peu. I això es va fer, és a dir, aquest canvi es va fer gràcies a poder estudiar com es movia la gent al voltant de la Sagrada Família. Doncs això aplica als vaixells que atraquen al port de Barcelona. El port de Barcelona vol saber què fan la gent que baixa dels creueristes, què fan els creueristes, no només al port de Barcelona, el port de Barcelona i la ciutat de Barcelona, per veure quan han d'obrir les botigues, quan les han de tancar. Tota aquesta informació, si la treballes bé, ostres, pots tenir moltíssima informació i acabar prenent decisions de què és el que jo puc oferir, com ho puc oferir o com faig moure a la gent al voltant de la ciutat. Traducció i assistència multilingüe. Ostres, aquesta setmana passada vaig estar a Budapest i jo no parlo hongarès. Les meves filles anaven amb el traductor de Google i aquells que no sabien parlar anglès, ostres, amb el traductor vam anar de conya. Molta gent parla l'anglès, si us moveu pel centre d'Europa hi ha molta gent que parla en anglès, però sobretot la gent gran n'hi ha molts que no el parlen. Doncs hi ha traductors simultanis que al moment et poden dir què t'està dient l'altra persona en el moment i traduir cartells o traduir el que sigui. Realitat augmentada i realitat virtual. Aquí, generar noves experiències a través de la realitat virtual i augmentada és brutal. Tots heu sentit a parlar del metavers. El metavers és això, és generar un espai que no existeix perquè el client pugui tenir una experiència nova, una experiència diferent. Gestió de la cadena de subministrament. Aquí ja entrem en operacions. Ostres, si jo puc predir quina serà la meva demanda, puc fer una gestió molt més acurada del que necessito a nivell d'aliments, per exemple, per un hotel. Si jo puc veure com serà la demanda en els propers mesos, puc fer una gestió de la compra de material o d'aliments o del que sigui molt més just in time, diguem, allò que realment necessito per l'endemà i d'una manera molt més eficient. Analítica predictiva per a la planificació de màrqueting. Si jo tinc manera de saber a través de xarxes socials, a través d'informació que es genera al nostre voltant, quines són les necessitats i preferències dels nostres clients, puc ajustar les campanyes de màrqueting al que el meu client necessita o el que el meu client està demandant. Puc enfocar molt millor
quins són els subsectors o els subsegments del meu negoci. Vale? Sostenibilitat, òbviament. L'intel·ligència artificial ens permet gestionar d'una manera molt més eficient qualsevol de les operacions del meu negoci. I, per tant, gestionar d'una manera molt més eficient l'ús de l'aigua, gestionar molt més eficient l'ús de l'energia, gestionar d'una manera molt més eficient els meus residus i, per tant, això té un impacte directe en positiu cap al nostre entorn, el planeta, etc. És un dels pilars importants, és un dels pilars en els que estem treballant amb més intensitat nosaltres. Tota la gestió de l'aigua i l'energia és algo supernecessari. És a dir, poder, per exemple, adequar la temperatura d'un espai en funció de la quantitat de gent que hi ha, de la sensació que té la gent en aquell moment, etc. I fer-ho d'una manera automàtica, diguem, i en el moment, acaba traduint-se en una millor eficiència de la gestió de l'espai i, per tant, reducció de l'energia o de la necessitat d'energia, etc. Seguretat i prevenció en el frau. A través de la intel·ligència artificial actualment també s'està treballant en la detecció de frau amb targetes de crèdit i prevenció de robatoris a habitacions d'hotel, etc. És un dels camps també d'aplicació. No sé com anem de temps. No sé si algú m'està vigilant el temps. Vale. Vale. Reptes de futur. Aquí hem parlat d'aplicacions d'intel·ligència artificial en general, també hem parlat de com la intel·ligència artificial generativa ens pot donar nous recursos, nous elements de base, diguem, per poder treballar, però la gran pregunta, podem confiar en els models grans de llenguatge o en aquesta intel·ligència artificial generativa que avui sembla que ens porta cap al futur de les nostres aplicacions? Ens trobem amb riscos i limitacions. Són aplicacions que demanden molta memòria i moltes dades que a vegades no tenim, per tant, molt cuidado perquè ells el que busquen és informació allà on no hi és, tant si és bona com si és dolenta, i per tant al·lucinen. Hem de vigilar perquè a vegades les respostes que ens donen aquestes intel·ligències no són bones o no són adequades pel que nosaltres volem. Per tant, molt cuidado en com les utilitzem i com les fem servir. Són grans caixes negres. Per què són grans caixes negres? Perquè al final no sabem d'on treuen la informació. És a dir, el que genera la resposta, les dades que generen la resposta són desconegudes per nosaltres. No les controlem. Per tant, la resposta pot ser equivocada o que no s'adapti exactament al que jo estava buscant. Per tant, hem de saber fer les preguntes correctes per obtenir una resposta correcta. Hem de saber-les treballar. En qualsevol cas, hem de tenir cuidado i intentar saber quines són les fonts d'origen per garantir una bona resposta. No gestionen casos atípics, sinó expectatives. És a dir, jo li pregunto, escolta, el que dèiem abans, què és la intel·ligència artificial generativa? I ell em dona una resposta que ell creu, és la resposta que ell creu que jo estic esperant. És a dir, no només genera una resposta en base a les dades que ell té, sinó també en base a la pregunta. És a dir, depèn de com faig la pregunta, em pot respondre coses diferents. El que dèiem, és una gran caixa negra, no hi ha més a dir. Per tant, molt cuidado perquè no sabem com treballa. Simplement treballa i em dona una resposta, bona o dolenta. Actualment requereix una supervisió humana molt important. És el que dèiem abans de l'advocat. Jo vull un seient que tingui forma d'advocat.
pot ser superincòmode, depèn de la resposta que em doni. Per tant, requereix encara darrere de la resposta que em donen aquestes plataformes o aquests sistemes o aquesta tecnologia, encara requereix moltíssima feina per part de les persones. Hi ha gent que diu, ostres, és que la intel·ligència artificial eliminarà tots els llocs de treball. Aquesta por també la tenien els que van fer la primera revolució industrial, no? I òbviament que hi va haver molta gent que es va quedar sense feina, però se'n van generar de noves. Jo crec que aquí passarà el mateix, és a dir, encara falta molta necessitat de persones perquè les nostres aplicacions, els nostres recursos funcionin com nosaltres volem que funcionin. Per tant, és possible que redueixi llocs de treball en alguns àmbits. Jo vull pensar que les persones seguirem tenint les parts més creatives, és a dir, ens ajudarà a fer allò que sigui més mecànic, però ens reduirà o ens permetrà dedicar-nos molt més temps a allò que sigui molt més creatiu. Per un altre costat, els sistemes d'intel·ligència artificial poden tenir biaixos i per tant ells no entenen de gènere, ni de raça, ni de contingut inadequat. Per tant, molt cuidado, és a dir, fem-ne un ús responsable i intentem que siguem nosaltres qui realment analitzi aquest biaix per acabar donant allò que realment vol la nostra societat. Hem de vigilar aquí. De fet, hi ha empreses que es dediquen només a ajudar a altres empreses que generen plataformes d'intel·ligència artificial a garantir que no hi hagi aquests biaixos. I per últim, pendent de regulació. Això què vol dir? Que actualment tothom fa el que li sembla. Sí que és veritat que els governs s'hi estan posant a fons, perquè estigui regulat, com totes les tecnologies que poden canviar el món, doncs, ostres, potser hem de posar certes fronteres per no traspassar segons quines línies. I per tant aquí també s'hi està treballant a fons. I què ve després? Acabo amb aquesta frase, perquè fixeu-vos que fins ara ara estem en el món de la Generative AI. DeepMind's co-founder ha dit fa molt poc que Generative AI is just a phase, és a dir, estem a la fase de la intel·ligència artificial generativa. What's next is Interactive AI. És un pas més enllà. Ara li preguntem, ens respon, què passarà quan les preguntes i les respostes siguin directes. Jo vull pensar que per la Interactive AI encara ens queda molt camí per córrer. I ja està, moltíssimes gràcies, espero que hagi sigut profitós i fins a la propera. Moltes gràcies, Laia. No sé si tenim alguna pregunta que vulgueu fer-li. Vinga, va, animeu-vos. Doncs moltes gràcies, Laia. Continuem amb la jornada. Si algú té alguna pregunta... Sí, després del cafè i això, cap problema. A la vostra disposició. Gràcies. Bé, doncs continuem amb la jornada. Ja hem començat a veure diferents aplicacions al sector turístic de la intel·ligència artificial i també quins poden ser algunes de les limitacions o riscos que cal tenir en compte. Continuem ara sí amb la segona part de la jornada, que és la primera, amb la Carina Gibert, catedràtica de la Universitat Politècnica de Catalunya Barcelona Tech, llicenciada i doctora en Enginyeria Informàtica amb especialitats en Estadística Computacional i Intel·ligència Artificial, també postgrau en Docència Universitària i membre de l'equip de treball governamental Catalonia.ai i membre del grup d'experts que escriuen el Pla Estratègic d'IA de Catalunya. També és degana del Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica a Catalunya i ex-vicedegana de Big Data, Ciència de Dades i Intel·ligència Artificial. També comparteix altres rols com a secretària i cofundadora del Centre
de recerca de ciència intel·ligent de dades i intel·ligència artificial i d'AI. És fundadora de la Comissió de Dones del Col·legi del COINF per a l'escletxa de gènere en enginyeria informàtica, assessora de High Level Expert Group d'intel·ligència artificial de la Comissió Europea en temes d'ètica, intel·ligència artificial i del Senat espanyol. Com veieu, un gran background. Ella ens presentarà els àmbits d'aplicació de la intel·ligència artificial i l'ètica. Sisplau, endavant, Garina. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta presentació extensa, que no sempre és fàcil que la facin. Bé, a mi m'han demanat, perdoneu la inversió en les ponències, però venint de Barcelona hi ha hagut com un accident horrorós i he arribat a 47, no? Llavors, tothom ha semblat que era més prudent fer el canvi. Bé, aquest és el nostre centre de recerca, en aquest moment és un dels centres de recerca en intel·ligència artificial més grans d'Espanya i reuneix de l'ordre de 72 investigadors amb les diferents especialitats de la disciplina, que ara en parlarem una mica, i el que m'han demanat és que faci una aproximació una mica més general, més de concepte del que seria la intel·ligència artificial, però com que jo també fa més de 20 anys que treballo en temes de turisme, doncs alguna cosa explicaré de cosetes que hem fet i de com hem aplicat aquesta IA no generativa des de fa molt temps a aplicacions de turisme, a més a la zona de Tarragona, perquè les primeres aplicacions que vam fer van ser amb l'Observatori d'Estudis Turístics de la Costa Daurada. Llavors, el context en el que està succeint tot això és que a partir del 2018 l'Organització de Nacions Unides declara que entrem en un nou canvi de paradigma social, que hem deixat enrere la societat del coneixement i que ens movem cap a una nova estructura i un nou sistema socioeconòmic que és el que anomenem la societat digital. Llavors, en aquest moment és cert que en els últims anys hi ha hagut un desenvolupament extraordinari de tota una sèrie de tecnologies emergents que han permès d'alguna manera aquesta eclosió tan gran de la intel·ligència artificial. Tenim per una banda l'internet de les coses, per una altra banda tot el que són portables, penseu que fa poquíssim ningú es podia plantejar fer un estudi clínic tenint la pressió arterial de 1.000 persones cada 5 minuts durant tots els dies del món. Vull dir que amb el tema dels portables i de l'IoT tenim tota una sèrie de capacitats de mesurar coses que no ens havíem plantejat mai que serien mesurables i per tant això també ens permet plantejar-nos de respondre preguntes que fins ara tampoc no ens fèiem. El 5G, per descomptat, i totes les tecnologies de telecomunicacions, per descomptat, que estan facilitant molt que recollim aquestes dades a qualsevol lloc el més recòndit possible, i tot el desenvolupament de les tecnologies del núvol ens està permetent, d'alguna manera, guardar-les en llocs més o menys segurs, més o menys accessibles per tothom, des de diferents llocs. Podrem parlar després de la sostenibilitat d'això i del consum energètic que representa, però en qualsevol cas sí que tot això ha generat un context on ens permetem mesurar-ho tot de forma pervasiva, intensiva i de qualsevol lloc i ho intentem accedir des de tot arreu, com si diguéssim. L'altra cosa que s'ha desenvolupat moltíssim és la computació d'altes prestacions i ara tenim també la quàntica que va arribant i el blockchain, que generen tota una sèrie de contextes de ciberseguretat. Llavors, el que és interessant és que totes aquestes són eines sobre les quals es recolza la intel·ligència artificial per poder fer la seva feina, perquè són de tipus infraestructural, o sigui, ens serveixen per mesurar més, recollir més, en llocs més estranys, millor, més ràpid, guardar més, computar més ràpid, tot el que sigui. Però de tot això, l'única cosa que està observant el que hi ha en aquelles dades i extraient valor afegit d'aquelles dades és la intel·ligència artificial. A mi m'agrada dir que és una tecnologia que serveix per desvetllar la complexitat, i és en els sistemes complexos on més valor afegit aporta.
No és nou, això. La intel·ligència artificial neix el 1956 en una escola d'estiu que convoca John McCarthy a la seva universitat, que es coneix com l'Escola d'Estiu de Dartmouth, i ell convoca 10 persones, entre les que hi ha el Minsky, el Shannon, el Tannenbaum, tots aquests, no? I els tanca 2 mesos, perquè les escoles d'estiu d'abans no eren com ara, era com anar de retir a Montserrat, bàsicament, no? Llavors els tanca amb una conjectura que és podem especificar les activitats que desenvolupa l'ésser humà utilitzant la seva intel·ligència amb prou precisió com per aconseguir que una màquina les executi? Aquesta és la pregunta. Llavors aquests 10 savis estan 2 mesos, descobreixen que sí, després us explicaré sobre quines palanques formals això es fa factible d'alguna manera, i neixen amb 2 grans, aquí hi ha Simon el 94, que també estava en aquest grup, ho explica, que des del propi naixement la intel·ligència artificial neix com una ciència per modelar el pensament humà i neix amb 2 aproximacions molt bàsiques que s'han anat desenvolupant més o menys desconnectades al llarg de la història. Una és el que anomenem la intel·ligència artificial simbòlica, que és més de caire més cognitiu, posa el focus en construir màquines que imitin o modelin com els humans resolem problemes, i això ens porta a posar el focus en aquest procés i a desenvolupar tot el que amb el temps s'anomenen sistemes de raonament automàtic. Després vam tenir tots els sistemes experts que es van fer molt famosos, que després vam veure que no escalaven fàcilment, diguem-ho així, però el focus d'aquesta branca de la intel·ligència artificial està sobretot en la lògica, en tot el que són els sistemes de raonament i de representació del coneixement. Per una altra banda, hi hauria la branca que deriva del McCarthy, que el McCarthy era un expert en cibernètica i per tant ell es preocupa més de fer sistemes molt potents, de consum de càlcul intensiu, de consum de dades intensiu, que resolen problemes molt difícils, també, o millor com els humans, i més de pressa, però no necessàriament com els humans. Per tant, ell posa el focus més en el resultat, en el tipus de resultats que som capaços d'obtenir, i el paradigma formal sobre el que descansa ja no és la lògica, ni cap teoria, ni cap cosa, sinó l'algorítmica pura i dura i la computació intensiva, amb les dades intensives també. Per tant, tenim una branca on l'objectiu seria més aviat comprendre el coneixement humà i una altra que augmenta el pensament humà però no té cap intenció de modelar-lo. Llavors, aquestes 2 branques han continuat evolucionant més o menys en paral·lel. Aquesta última, la branca connexionista, o que nosaltres també li diem intel·ligència artificial subsimbòlica, és on neixen el que s'anomenen els algoritmes bioinspirats, o sigui, són metàfores computacionals de sistemes biològics que representen intel·ligències més o menys col·lectives, i aquí apareixeria les xarxes neuronals, una mica més endavant van aparèixer els algoritmes genètics, després vam tenir els de colònies de formigues, després vam tenir els d'ocells, i es van fent diferents versions d'aquesta intel·ligència artificial que totes tenen una característica, que és que treballen amb combinacions de coses, o sigui, hi ha tota una sèrie de peces de software que fan accions molt petites i totes combinades, totes juntes, resolen un problema molt gran. Són tècniques que necessiten moltes dades, la major part d'elles, i la limitació més important que tenen és que donen prediccions bones, però que tu no pots entendre el procés que hi ha hagut allà dintre perquè generi aquella predicció. Per tant, s'anomenen algoritmes de caixa negra o opacs. Últimament ara parlem més d'intel·ligència artificial opaca. Dintre d'aquesta branca opaca tindríem justament les xarxes neuronals, que amb els anys han desenvolupat en el famós aprenentatge profund i el deep learning, que és un tipus de xarxa neuronal més o menys complex, i que després evolucionen, ara ja molt recentment, en aquesta altra última generació, que és la intel·ligència artificial generativa, que al final són 2 xarxes neuronals que competeixen entre elles, i que una li va proposant solucions com una desesperada i l'altra va dient esta sí, esta no, esta no, esta sí, i al final la que et mostren
és la que passa al sedàs de la intel·ligència artificial que controla. D'això se'n diuen xarxes artificials antagòniques, i quan estem parlant de grans models de llenguatge, aquest sí, aquest no, és el quina serà la següent paraula, com si diguéssim. No? Llavors, per això passa el que ens deia la nostra companya precedent, que és que de vegades al·lucina aquesta intel·ligència artificial generativa, doncs perquè treballa per una aproximació relativament relacionada o indirectament relacionada amb les probabilitats i va buscant quina és la paraula més probable que apareix darrere de no sé què, amb la qual cosa, si tu li demanes les fonts d'allò que t'està dient, et posa unes referències bibliogràfiques perfectament construïdes que poden ser completament inventades. Llavors tu vas i mires i resulta que allà t'ha posat una revista que no existeix, o t'ha posat un número de pàgina que tampoc existeix, o un títol que li sobren 3 paraules, no? Perquè ell no va a buscar enlloc una base de dades bibliogràfica i un document, sinó que el que fa és posar paraules una darrere, no entén res del que fa, bàsicament, no? Llavors, clar, de vegades l'encerta i de vegades no, i el que passa és que com que s'ha entrenat amb tants documents, la major part de les vegades l'encerta, però quan la pífia molt i no es nota gens, perquè la construcció del discurs és perfecta. No? Llavors és molt important que quan un treballa amb aquest tipus d'eines sàpiga el que està fent i tingui el criteri per poder valorar si aquell resultat és acceptable o és d'aquell 1% que s'equivoca, no? Llavors aquell no l'hem de fer servir. L'altra cosa que m'interessa desmitificar és que en els últims anys s'ha fet molt famosa, des de l'aparició del deep learning, diria jo, que la intel·ligència artificial ha començat a generar solucions industrials o comercials, si voleu, no? I aleshores hem començat a parlar d'aprenentatge automàtic, de machine learning, de big data, com desesperats, hem començat a parlar d'això, hem començat a pensar-nos que la intel·ligència artificial és el big data i el machine learning, i el deep learning, que és un tall de machine learning que primer ens el venien com si fos una altra cosa, i ara sembla que tot sigui la intel·ligència artificial generativa, no? Però aquesta ciència, que neix el 1956, és bastant més. I de fet, molts de nosaltres, jo particularment porto 30 anys treballant en aquesta àrea, resolent problemes pel món, sense IA generativa, sense deep learning i sense res, amb una altra versió de la intel·ligència artificial que resol un altre tipus de problemes. Llavors, aquí el tema està en l'estructura del problema. O sigui, segons el que tu vols resoldre, de totes aquestes diferents IAs, unes et van millor o et van pitjor, i és cert que hi ha una part de la intel·ligència artificial que no escala tant, però també és cert que nosaltres tenim moltes situacions reals on no tenim big data, ni en podrem tenir ni en tindrem mai. Pensem en un assaig clínic. Jo no puc provar una vacuna amb 6 milions de ciutadans, no ho podré fer mai. Per tant, hi ha tota una sèrie d'entorns on no podem fer servir mètodes d'intel·ligència artificial que necessitin big data perquè no la tenim i perquè fins i tot ni seria tan sols ni ètic intentar tenir-la. On és que la intel·ligència artificial realment aporta valor afegit? Nosaltres resoldrem un problema amb IA millor que sense IA, només en una situació, que és que l'espai de solucions possibles del meu problema tingui una naturalesa d'una dimensió combinatòria tan exagerada que no hi hagi cap altra tècnica que em pugui donar una solució exacta. Si no tinc aquest espai de cerca o aquest espai de cerca no és tan gran, és molt probable que amb una tècnica d'anàlisi multivariant avançat, amb una tècnica de modelització estadística més clàssica, amb una tècnica d'optimització complexa, amb una tècnica de models numèrics, pugui resoldre el meu problema sense big data i sense res de tot això. Per tant, el que ens tocaria ara jo crec que és fer una mica un exercici de contenció i d'oportunitat i decidir quan necessitem el big data i quan necessitem la intel·ligència artificial. I quan no la necessitem, si podem tenir una solució exacta, no perquè la IA no dona mai solucions exactes, la IA no dona solucions analítiques, dona solucions aproximades que moltes de les vegades són subòptims molt acceptables, però sempre van acompanyades d'un petit marge d'error. Llavors, si tenim una tècnica que ens resol un problema de forma exacta, no cal que anem a buscar la IA. I aquesta és una cosa que una mica per esnovisme, una mica per màrqueting i una mica per no sé què, hem anat perdent i té conseqüències
en la sostenibilitat, no? Perquè clar, quan parlem de high performance computing i de cloud computing i de data centers, tot això, o sigui, ja només guardar les dades ja és un dispendi important, no? Llavors, si comencem a guardar de forma indiscriminada coses que no necessitem, doncs igual no cal. No? Aquí haurem d'abordar en els propers anys, jo crec, un tema que en aquest moment ja és objecte de debat. De fet, jo tinc un company famós en aquest àmbit, que és el Ricardo Baeza, i amb ell sempre fem servir un eslògan, que és Big Data o Right Data. No? Fixeu-vos, quan es podien fer servir les dades de Twitter per fer sentiment analysis. No fa tant, hi va haver l'impeachment de Trump, hi va haver algú que va dir faig un sentiment analysis amb les dades de Twitter a veure què pensen els americans i trec d'aquí l'opinió dels americans sobre el procés d'impeachment. Milions de dades, super big data. Però allò no representa l'opinió dels americans, perquè aquí té Twitter. Les iaies de 90 anys voten, però tenen Twitter? No. Els nois de 18 tenen Twitter? No, perquè se'n van a Instagram. Les persones immigrants que tenen problemes d'escletxa digital tenen Twitter? Tampoc. Per tant, Big Data no és sinònim de representativitat. En el món en el que ens movem, tenir moltes dades més no necessàriament vol dir que quantes més dades tinc, millor estic representant el món que estic intentant modelar. I això és un exercici que ens hem de plantejar també. No? Llavors, i l'altra cosa, temperatura corporal cada 5 minuts de mils de milions de ciutadans del món, totes al cloud, tota l'estona i totes normals. Tot el rato. Perquè, clar, una persona normal quants dies té febre a l'any? 3? 50? Si estàs molt fotut, no? Però quants dies tens una temperatura que no és normal? Per tant, estàs allí guardant una borrada d'informació que no diu res, que porta quantitat d'informació zero. Per tant, en algun moment també haurem de pensar tota aquesta informació que en un moment donat pot ser necessària per fer estudis retrospectius i per tenir l'històric i per poder modelar no sé què, i que pot ser necessari que la tinguem, haurem de veure com es guarda això, però segurament no ens podrem permetre el luxe de passar-nos els propers 50 anys guardant les mesures de cada 5 minuts de tothom. Segurament haurem de trobar uns models de representació que diguin pues mira, este senyor va tenir febre el dilluns, el dimecres i el divendres i eren aquestes, i el resto era normal. I això ho haurem de poder guardar amb un trosset molt petit de l'espai del núvol, com si diguéssim. Vull dir que aquí aniran vinguent debats que van més enllà dels mètodes. Aquesta és la revisió de la disciplina que fa AI Watch el 2020, i reestructura una mica totes aquestes àrees de coneixement que jo posava abans en aquell dibuix tan naïf, o tan kitsch, si voleu. I a mi m'interessa ressaltar que, fixeu-vos, apareix una àrea nova que no teníem, que és l'ètica i la filosofia. Hi ha una part aquí concreta d'intel·ligència artificial ètica i que dins té una branca nova també, que és la que s'anomena Explainable AI, l'explicabilitat. Això s'ha convertit en aquest moment en un cavall de batalla molt important, perquè tota la part de machine learning, aquesta tan famosa, que escala tant i que fa tan bé que en tants pocs segons etiqueta fotos i persones i no sé quantíssimes coses, és no explicable. Per tant, si nosaltres volem derivar call to actions del que ens està dient aquestes prediccions d'aquesta intel·ligència artificial opaca, no ho podem fer, perquè no hi ha cap director d'un consell d'administració que vagi a un consell d'administració a dir mireu, tancarem 6 hotels perquè me lo ha dicho una IA. No? No pots anar així a un consell d'administració. Has de dir, m'ho ha dit una IA i la IA em recomana que tanqui els hotels. Per què? Doncs jo què sé, perquè si no d'aquí 3 mesos tindré unes pèrdues de no sé quantos, perquè si no no compliré la propera reforma legislativa i hauré de fer unes reformes que seran massa cares, o pel que sigui. Però tu no pots anar dient, me l'ha dit una IA. Per tant, la capa explicable que no té la IA opaca en aquest moment és una de les fonts de recerca més importants que tenim a l'àrea, perquè si no cobrim bé aquest pas, esto no xuta, així directament. No xuta si volem anar a un ús de la intel·ligència artificial que va més enllà d'etiquetar una foto.
o que va més enllà de dir obro o tanco la vàlvula d'una tuberia d'aigua. Si hem de fer un controlador automàtic ja en tenim prou, però si hem de fer una cosa que doni suport a la presa de decisions humanes, necessitem l'explicabilitat. Jo particularment em dedico justament a aquesta part d'extreure coneixement estratègic a partir de les dades i en realitat porto intentant explicar uns models que són d'IA no predictiva, però jo he treballat moltíssim en el que s'anomena aprenentatge automàtic no supervisat i et situes en un punt previ del coneixement del món, que és quan tens un fenomen que no entens allà el que està passant, i aleshores necessites perfilar-lo. Quan ja l'has perfilat i ja saps què passa, llavors sí que estàs en condicions d'intentar predir quan passaran les coses, però primer has de saber quines coses es tipifiquen allà dintre. Llavors, jo soc bastant especialista en aquesta part, porto com 30 anys treballant amb això i justament perquè m'he hagut de veure parlant amb metges de l'Organització Mundial de la Salut, amb metges de tots els hospitals de Catalunya, amb enginyers químics de totes les plantes de depuració d'aigües residuals agudes i per haver, jo ja m'he trobat fa molts anys en què si el model no és explicable, els teus experts et miren i et diuen guai, 90% de qualitat, però jo con esto què hago? Llavors nosaltres treballàvem en l'explicació i la interpretació automàtica dels perfils que surten d'un procés de segmentació, si vosaltres voleu, i treballàvem en aquesta interpretació i en aquesta explicació del model quan l'AI explicable no existia i el que fèiem no tenia gaire nom. Jo em vaig inventar aquesta cosa d'interpretació automàtica dels perfils, però en aquest moment estem perfectament ubicats en una ciència que ens han posat allí perquè el que fem tingui paraigua i tingui nom, com si diguéssim. Però les palanques formals de la intel·ligència artificial, jo treballo amb totes tres, hi ha qui només treballa amb una, però la majoria treballa com a mínim amb dos, serien les dades per una banda i tota l'artilleria que ens permet formalitzar i processar les dades, que bàsicament deriva de conceptes algebraics. Després podem entendre que l'estadística és una sofisticació de l'àlgebra que l'aprenentatge automàtic també. Però en intel·ligència artificial tenim una altra font de coneixement que només la IA tracta formalment i permet d'alguna manera processar de forma objectiva, que és el coneixement, és el que els experts saben sobre les coses, que durant molts anys, per exemple, en medicina s'ha fet un esforç molt gran perquè el que els experts saben es convertís en una cosa mesurable i ho poguéssim convertir en unes columnes a les bases de dades. Però des de la intel·ligència artificial tenim maneres molt naturals, molt fàcils de fer models formals d'aquest coneixement que no requereixen estar-se inventant processos molt forçats de convertir, un color. Ja ho sabem que un color té una freqüència i el puc passar amb una descomposició espectral i tinc una freqüència principal i puc transformar els colors en una cosa que és numèrica, la puc fotre allí. Però clar, si una persona em diu és que si té la cara groga té icterícia, hosti, això amb una regla es representa en un segon i no tinc que estar buscant el groc si és la freqüència 44 o la 55. Per tant, tenim com una altra font de coneixement que és molt important, que és el que saben els experts. Llavors, la tercera palanca i que és molt important aquí que això descansa sobre una altra metàfora formal que ja no és ni l'àlgebra ni l'estadística, de fet és un tipus d'àlgebra molt concreta, però és la lògica, o sigui, tota la gestió automàtica del coneixement que fa la intel·ligència artificial descansa en sistemes lògics i d'aquí deriven els sistemes de raonament i totes aquestes lògiques no clàssiques que van molt més enllà dels predicats aquells que estudiàvem a batxillerat i que deriven de les concepcions de Laplace. Amb tot això necessitem una tercera palanca, que també és formal, que són els llenguatges de programació i que són els que permeten implementar d'alguna manera tots aquests mètodes i convertir-los en peces de software que permeten les aplicacions reals, com si diguéssim. Clar, tot això en un context de transformació digital on estem ara digitalitzant tot, doncs té uns impactes ètics que no són menyspreables i que per això des del 2017
Penseu que Catalunya va ser pionera en aquest tema perquè el 2017 fa la declaració de Barcelona de la IA, és la comunitat científica de Catalunya que fa una crida internacional per fer un manifest on la primera cosa que es demana és prudència. Al cap d'un any, la Comissió Europea munta el High Level Expert Group on Artificial Intelligence i a l'abril del 2018 surten les recomanacions ètiques per a una intel·ligència artificial segura i confiable. Però prèviament Catalunya havia aixecat la bengala i havia dit això no va, aquí qualsevol es baixa qualsevol cosa del núvol, comença a fer coses amb les dades, no demana permís per res i treu models que fallen a patades la major de les vegades i va dient que fa IA, o pitjor encara, diu que fa IA i fa una mica d'estadística avançada i això no pot ser. Llavors nosaltres a Catalunya hem tingut sempre aquesta inquietud de voler assegurar que aquesta intel·ligència artificial no trenca els principis ètics. Al final, tota aquesta IA, per què serveix? Serveix per entendre millor el món, i nosaltres bàsicament volem entendre millor el món per poder interactuar millor amb aquest món. Per tant, això ens ha de portar necessàriament a una millor presa de decisions, a una millor gestió dels sistemes complexos, sobretot la IA aporta allà on hi ha sistemes complexos i coses difícils de modelar per altres tècniques i és important assenyalar que és una tècnica absolutament transversal que s'aplica en tots els verticals. Aquí n'he posat uns quants, però jo diria que en aquest moment no n'hi ha cap que s'escapi de les aplicacions d'intel·ligència artificial. De fet, estem voltadíssims. Com vaig de temps? Estem voltadíssims d'IA. Em porto mitja hora? Em queda mitja hora, perfecte. Qualsevol que té un assistent de veu en el seu mòbil activat, una Alexa a casa seva, està interactuant amb una intel·ligència artificial que fa diverses coses, fa processament de llenguatge natural, fa processament de la veu, fa raonament automàtic i a més fa web semàntics i cerca intel·ligent, etc. Per tant, allí ja tenim diverses branques de la intel·ligència artificial interactuant, com si diguéssim, i en un moment determinat detectem que la presència del català a internet és precària, que això ens està perjudicant, jo no sé vosaltres si recordeu, no fa tant que una altra IA intel·ligent, que és el GPS, que aquesta ja la tenim absolutament incorporada. Jo crec que jo avui sense el GPS no hagués arribat i amb GPS m'ha vingut ben just perquè encara no m'ha avisat prou que hi hauria un accident d'aquí una hora i que havia d'adelantar com una mica més. Però fixeu-vos, el GPS resol un problema dels més antics de la intel·ligència artificial. Està resolent un problema de planificació. Jo tinc l'estat del món que és jo estic aquí, vull anar a un altre estat del món que és el mismo mundo però jo estoy allí i pel mig m'has de dir el que he de fer per arribar d'aquí d'allà amb uns operadors molt limitats que són gira a la dreta, gira a l'esquerra. No fem res més, segueixi recte. O sigui, fem tres coses quan ens movem. Anem recte, girem a la dreta i girem a l'esquerra. I ara porti'm de casa meva a l'Auditori de Tarragona. Llavors, això no és un problema trivial, és un problema de raonament, forma part de l'àrea de raonament de la intel·ligència artificial i en el cas del GPS té dos limitacions addicionals, que és no puedo pasar por medio de un edificio, no em faci girar en contradirecció. I de fet ara hi hauríem d'afegir una altra cosa que és no em porti'm un carrer que està tallat per obres. Aquest encara no el resolem bé, o sigui, aquí ja necessites, evidentment amb els vehicles connectats això millorarà molt, però de moment encara jo em trobo sovint que em diuen gira a la dreta i t'has trobat que allà t'han fet un parc i allò ara és una zona peatonal. Vull dir que això encara passa. Però qui té GPS sabrà que fins fa molt poquet, quan tenies el mòbil configurat en català, el GPS feia, si era en castellà el GPS feia cling, gire a la derecha, i si el tenies en català feia cling i res més. Però no en sabia de parlar català. I per tant no parlava, o sigui, donaves amb el cotxe i el cling i dius, hòstia, ara què he de fer? I llavors havies de mirar si podies treure la vista de la carretera o no per entendre allà quina fletxa tenies, si la d'anar dreta o la de girar o la de no sé què.
Quan l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial se n'adona que tenim tota aquesta sèrie de problemes, que les Alexes no parlaven català, els chatbots, quantes vegades això? Jo estic farta de fer-ho, no? Truques a, jo què sé, la companyia de la llum o al banc i et diuen pulsi 1 si vols ser atès en català, pulsi 2 si vols ser atès en no sé què. Abans et sortia una senyoreta que sempre parlava sud-americà, i ara et surt una intel·ligència artificial que la major part de les vegades no parla català, continua parlant castellà. I això per què és? Perquè el català és una llengua més petita, té uns corpus molt més petits per entrenar-se, els algoritmes o els recursos lingüístics que funcionen en català encara no estan massa fins, i per descomptat Google, lo de entrenar en català és com que què? No? És una llengua tan petita que no ha tingut gaire presència a xarxes. No? Llavors, fa un parell d'anys, dintre d'aquesta estratègia, us en recordareu que es va llançar un projecte que se'n deia Aina i que per la tele demanaven als catalans que donéssim la veu, que ens pugéssim a una web i llegíssim unes coses que ens posaven allí, amb els diferents accents que tenim a Trem i a la Ràpita i a l'Empordà, que jo soc d'allà dalt i també tenim el nostre, i el BCC està d'alguna manera centralitzant tot aquest corpus de dades en català per poder fer entrenament intensiu de recursos lingüístics en català, i ara de fet a Google tenim uns quants catalans que ja van saltar i estan treballant allà fa un temps, i des de ja fa un temps a Google i a tot arreu el GPS ja parla català. Qui té rumbes a casa seva? Vinga, que levanten la mano. Això porta un sistema de visió per computador i és capaç d'entendre que no s'ha de tirar per una escala, que ha de fer no sé què per pujar sobre d'una catifa, que no s'ha d'encallar sota d'un moble, i segons de quina marca la compreu, us trobareu, perquè elles, clar, les venen amb un sistema de visió per computador. No tenen el pla de casa vostra, no se'l saben, se l'han d'aprendre. Per tant, segons quines són i de quina marca venen, n'hi ha unes que els primers dies les veus allí, topant amb una paret com unes desesperades, un rato i una altra i una altra i una... Ah, ja he trobat la porta, no? I al cap de 3 dies ja no s'encallen, perquè ja saben passar per la porta, perquè ja s'han fet el pla de la casa. Per tant, tot això són sistemes d'intel·ligència artificial que tenim perfectament incorporats. I fixeu-vos que aquest sistema de visió té una tecnologia molt similar a la que ha tingut l'Estació Mars Internacional durant tots aquests anys, que s'ha anat movent en un espai on no hi ha anat ningú i ha sapigut no tirar-se daltabaix de cap cràter de Mars. O sigui que durant anys han funcionat això. Aquí obriríem un debat nou, si voleu, que és tot el tema del desenvolupament dels humanoides. Aquesta és una Sofia. Això ara ja és relativament freqüent. Quan aneu, per exemple, al Saló de l'Ensenyament ja hi ha un Pepper d'aquests moníssims que et diu «Hola, que el puc ajudar?» i tu li dius «És que jo vull no sé què», i et diu «Vingui, vingui», i et porta a l'estant 23 o a l'estant 44, ell tria on t'ha de portar en funció del que tu li preguntes i interactua per la veu. Però la gent que es dedica a la robòtica, n'hi ha uns que van més enllà i estan treballant en l'humanoide. Llavors la Sofia, no sé si la coneixeu, però és un robot social que és com una mena d'Alexa posada aquí mona, però la característica més important que té és que li han fet una pell artificial de làtex i és capaç d'arronsar el front, picar l'ullet, somriure, arrufar el nas, fer que s'enfada, aixecar una cella. Llavors estan treballant l'expressió. Clar, això genera molts debats ètics, perquè com us podeu imaginar, la gent que treballem més en l'àmbit de la intel·ligència artificial i els meus companys que treballen en robòtica, més aviat som de l'opinió que un assistent robòtic no hauria de tenir aspecte de persona per evitar que la gent es confongui, perquè al final al Japó tenim tios que s'enamoren dels robots i s'hi casen, Llavors, i allà és legal casar-se amb un robot. Llavors nosaltres aquí a Europa, que som una mica més antics, no acabem de veure clar això i ens sembla que no hauríem de fer robots que semblin persones. Dit això, aquesta tecnologia de la cara de la Sofia, imagineu-vos quin rol social pot jugar amb una persona que l'ha atropellat un camió i li ha desfigurat la cara. M'explico allà on vaig? Vull dir que potser humanoides no en volem,
Però segur que volem que continuem investigant en aquesta tecnologia de fer una cara artificial, que és molt difícil, perquè hi ha molta gent al món que ha d'anar amb màscara o ha d'anar no sé com, perquè clar, la cara és la teva identitat. Si tu et quedes sense cara, l'impacte que té això per la vida de la persona és molt greu. Per tant, fixeu-vos que totes aquestes tecnologies ja van tinguent allò com una doble valoració segons què fem amb elles. I aquest és un altre, que aquest és més simpàtic. Això és com una mena de l'ex amb potes amb una mena de pantalleta que fa emojis, que es diu Astro, que no fa gaire que Samsung el comercialitza, però que la gràcia és que és un assistent domèstic. Llavors, en aquest, que fa el mateix que una Alexa, però més aquí t'obre, fa la domòtica, tot el que fa l'Alexa, però a més tu li pots dir, te'n vas a la cuina i em portes una Coca-Cola. I si a la cuina hi ha algú que li dius, posa la Coca-Cola, i li posa la Coca-Cola, ell va i pum, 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 i et porta la Coca-Cola, perquè aquí darrere porta una safateta que pot portar coses. Llavors, al final què tenim? Al final tenim unes tècniques. No cal dir, en l'àmbit de la robòtica, nosaltres a Catalunya tenim la Carme Torres, que està a l'IRI, i que és famosa per tota la robòtica assistencial. O sigui, porta anys intentant fer que un braç robòtic triï la roba blanca d'un pilot de roba bruta i el foti amb una rentadora de càrrega superior. Compreu rentadores de càrrega superior perquè aviat us podreu estalviar de fotre la roba a la rentadora. Una altra cosa que fa és entrenar un altre braç robòtic perquè plegui les camises. Que hi hagi camises, o sigui, que la camisa vagi a l'estanteria de l'armari, això ja està resolt, perquè la SEAT ja fa molts anys que no posa res a les lleixes, ja van uns robots que posen i treuen i busquen i troben, això ja està resolt. En tot cas, ara necessitarem fer-ho petitet perquè càpiga en una casa. Però l'altra cosa que fa la Carme Torres, per exemple, és entrenar uns braços perquè t'ajudin a vestir-te. Per tant, fixeu-vos que tenim molta IA que va més enllà d'aquestes aplicacions més de màrqueting, com si diguéssim, que són tan famoses. Al final el que tenim és moltes dades, o no tantes dades, però tenim tota una sèrie de mecanismes que són capaços d'extreure valor afegit de les dades i construir això que se'n diuen data-driven models. I en un altre espai del món, no necessàriament connectat amb aquest, tenim una gent que pren decisions, que són consells d'administració, governs, etc. El 2004 hi ha una persona que és el Hammond que fa un informe de McKinsey i que ja caracteritza aquesta desconnexió entre les dades i els models com un fenomen que ell l'anomena the fact gap, l'escletxa de fets. I d'alguna manera portem ja molts anys intentant insertar bé el que surt d'aquests anàlisis de dades avançats en els processos de decisió i de moment els que se n'han sortit de conya són els del retailing, aquests ho fan fantàstic, els Amazons, els Mercadones, tots aquests saben tot, ens fan totes les ofertes, s'anticipen a tot i tot, i aquests ho tenen molt ben resolts, però els altres no, La resta del món encara anem fent. De fet, nosaltres ara estem treballant amb algunes companyies, amb aquests fons Next Generations, que els ajudem a desenvolupar i a implantar intel·ligència artificial i ho fem conjuntament amb Eurecat des del CIDAI, que és una eina de l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial. I em trobo sovint amb companyies que venen i diuen nosaltres farem aquí l'hòstia, perquè clar, nosaltres ja fa temps que tenim un Power BI, i que ja les dades ja les tenim, clar, tu comences a mirar i dius, doncs mira que no podrem fer tant, perquè resulta que aquí tens un total de les compres de tu cliente i aquí diu que el tens desglossat per el que menja, el que veu i el que no sé què, i no suma. Això no suma. Com que no suma? No suma. No? No suma, Llavors, clar, quan parlem de poder extreure valor de les dades, el primer que necessitem és que les dades estiguin com Déu mana. I de vegades recollim molta dada i som capaços de representar-la i de fer fins i tot representacions gràfiques on creuem una cosa amb una altra que estan bé, però per tu poder fer una bona intel·ligència artificial el que necessites, o per poder donar un bon suport a la presa de decisions, necessites una consistència. Nosaltres ara venim d'un altre tema que és
depuració d'aigua residual, no? I tenen uns sensors que mesuren sòlids en suspensió i un cop a la setmana siguen haciendo lo de antes, que es porten la mostra al laboratori. Pues si tu fas la gràfica d'aquestes dues mesures, no es troben mai. Vol dir que aquest sensor mesura amb una imprecisió i amb un error sistemàtic segurament molt gran, que encara no podem prescindir de la dada de laboratori i fer servir només la dada de sensor, i això amb tantíssimes altres coses. Llavors el tema està en què tenim aquest forat enorme que hi ha entre el que surt de les dades i aquesta presa de decisions, que passa per tots aquests temes de dades que ara comentaré, i passa per tenir bons models d'explicabilitat, bons models de precisió, d'explicació, que permetin que el que ha de prendre la decisió es fiï i entengui suficientment què li està dient aquella IA com per poder defensar una acció més o menys arriscada que tingui impacte en món real. Llavors, per això l'explainability és tan important. Nosaltres treballem des de fa 30 anys en temes d'explainability i ens dediquem a generar aquests dibuixos, que al final són abstraccions simbòliques de fenòmens molt complexos, però que per una persona que no té skills tecnològics, que és el que ha de decidir, que sol ser el director general de no sé què, que no sap ni d'integrals, ni d'estadística, ni de machine learning, ni de res. Aquest senyor sap, el que sap d'autopistes, el que sap de salut mental sap de salut mental, i el que sap de qualitat de l'aire sap de qualitat de l'aire. I ni sàpia, ni en vol saber, ni n'ha de saber. Que aquest és un defecte gran que tenim els tecnòlegs, que ens pensem que perquè es pugui aprofitar el que fem, els altres han d'aprendre el que nosaltres sabem. No. O sigui, el cap de salut mental de l'OMS, jo no li he de demanar que aprengui ni com s'interpreta una logística ni res de tot això. Per tant, nosaltres treballem amb aquest material més simbòlic, com si diguéssim, juguem molt amb la semàntica dels colors també, i això ens està donant molt bon resultat perquè després darrere tens tota la tecnologia i tota la descripció numèrica i tot el que vulguis i totes les mètriques que sustenten aquesta representació, però per tu comunicar i sobretot pel que pren la decisió, comunicar com justifica la seva decisió, ens està donant molt bon resultat aquest tipus d'eines. Llavors, aquí quins són els reptes? Doncs la qualitat de la dada, ara ja moltíssima gent parla d'aquest assumpte, la rellevància de la dada, i en aquest cas jo us estava dient, l'impeachment de Trump no es pot basar en les dades de Twitter perquè les dades no estan representant la població, i a més podria ser que no fossin ni rellevants per a aquella decisió. I aquí entraríem en un tema que ara no desenvoluparé però que a mi m'interessa personalment bastant, que és que quan parlem de representativitat la major part de les bases de dades existents i de les bases de dades sistèmiques mai recullen ni el gènere de les persones ni aquelles informacions que són rellevants per al col·lectiu de les dones. Llavors ens trobem que no podem després fer anàlisis de gènere ni segregar per sexe ni res, perquè directament tu vas a un col·legi a col·legiar-te i pel principi de minimització de dades que ara estem posant tant en pràctica també, per qüestions també ètiques, el que és rellevant allí és que portis el títol, ningú et pregunta si ets home o dona, per tant les bases de dades no tenen el gènere de la persona. Si tu vas a veure si publiquen a la ciència més els homes o les dones, vas a Orcid o a qualsevol base de dades de papers, allà hi ha el nom dels autors i d'on són i si estan en un centre de recerca, però no diu si són homes o dones. I si vas a donar d'alta una empresa al registre mercantil, et demanen allí un munt de dades i quants diners tens i el capital, però no pregunten si ets home o dona. Per tant, en tantíssims llocs tenim moltíssimes bases de dades on ningú sap si allà tenim homes o dones. Inferir amb tècniques d'intel·ligència artificial el nom, el gènere de les persones a través del nom és un problema que encara està a mig resoldre, que funciona fatal i que no ens ajuda gaire. Per tant, o des del punt de vista sistèmic ens comencem a plantejar que la informació important que és rellevant pels estudis de gènere sigui sistèmica i es reculli de forma sistemàtica, o aquí ens anem quedant allò amb l'estudiet que hem fet amb 5.000 senyors i senyores no sé on, i d'aquí 2 anys un altre en fa un altre no sé on, i mai està sistematitzada la cosa.
A més del gènere, en l'àmbit de les dones, és molt important també guardar la informació que és rellevant. És a dir, si volem fer estudis d'escletxa salarial, jo no en tinc prou amb saber el gènere de la persona. He de saber quantes persones ha tingut a càrrec per cuidar i quant temps ha estat fent reducció de jornada laboral, quant temps ha estat fent... Tota una sèrie de coses que impactaran en aquest salari i que normalment ningú recull. Val? Llavors ara sí que ja entraria amb algunes aplicacions que nosaltres hem treballat. La primera de totes va ser per caracteritzar els turistes. Vam començar pels anglesos, després vam anar als alemanys, els turistes del Delta de l'Ebre. Això és una cosa que fèiem amb l'Observatori d'Estudis Turístics d'aquí de la Costa Daurada, amb uns companys que tinc a la Universitat Rovira i Virgili del grup Itaca, que treballem junts en aquestes coses, i bàsicament allí el que vam fer va ser recollir tota una sèrie d'informació sobre aquests visitants que venia de l'observatori i que a més ells havien fet un treball de camp anant pel món fent enquestes i a més de preguntar a la gent amb qui viatjaven, si estaven sols o no sé què, havien preguntat dues coses interessants, que era la motivació del viatge i la primera paraula que els hi venia al cap quan els hi deien Delta de l'Ebre. Llavors, el que aboca, el concepte que t'aboca al lloc és un disparador de poder anar-lo a visitar, com si diguéssim. I per tant, des del punt de vista de la gent que fa models turístics és important. Llavors nosaltres aquí el que vam fer va ser segmentar aquests visitants i amb tècniques d'aquestes nostres, com si diguéssim, d'aquest clústering avançat que nosaltres fem, però sobretot el que vam afegir va ser una manera d'introduir la semàntica d'aquestes paraules en el càlcul de les comparacions entre les persones, de manera que el que deia jo he vingut aquí perquè m'interessa la cultura, estés més a prop del que deia jo he vingut aquí perquè m'interessa l'arqueologia, que no pas el que deia jo he vingut aquí perquè m'interessa el sol. Llavors, en aquest cas, aquestes semàntiques d'aquests termes, nosaltres en intel·ligència artificial tenim una eina que ens permet representar formalment les relacions semàntiques entre els conceptes, que són les ontologies, i per tant nosaltres vam introduir en la forma de comparar els dos visitants, com si diguéssim, aquestes ontologies que matissaven si s'assemblaven més o no, englobant amb tota la seva informació en funció del significat d'aquestes paraules. Això ens va donar com un mapa i vam poder veure a quin lloc s'hostatjava la gent que tenia uns determinats interessos. No cal dir que aquesta és una... Això fa com 15 anys que ho vam fer, vull dir que ja veieu que la representació gràfica és antiga, no? Però en aquell moment va donar una visió molt interessant perquè va poder permetre tenir una foto de sistema, de saber la gent que estava a la Pineda, la gent que estava a Cambrils, la gent que estava a Tarragona, què volien i per què venien i què els interessava i com eren, si viatjaven sols, si eren grans, si eren joves, si es dedicaven a fer shopping, si es dedicaven a anar als museus, etc. Llavors aquesta és una informació que tant per la ciutat o per la gestió del parc natural, que ha d'endreçar d'alguna manera quins serveis ofereix, com pels turoperadors que generen productes per vendre, doncs era molt estratègica. I llavors, fixeu-vos que aquí no hi havia ni Big Data. Ara, darrerament, amb CIDAI, dintre d'aquests projectes estratègics que fem, el CIDAI és el Centre d'Innovació i Desenvolupament de la Intel·ligència Artificial que va desplegar l'estratègia catalana. I estem uns quants allí, els centres tecnològics més importants de Catalunya, treballem junts per resoldre problemes estratègics pel país. Llavors, com que el turisme és un eix estratègic de desenvolupament a Catalunya, aquí vam treballar una cosa, aquí sí hi ha, amb més Big Data, que el que fèiem era combinàvem dada pública i privada, la dada privada venia de banca i el que feia la banca era donar-nos per districtes, no per persones, però per districtes ens donava amb què es gastava la gent els diners amb les targetes de crèdit en un districte concret. Per tant, tu podies saber si en un districte la gent havia comprat alimentació o trajes de Hugo Boss, bàsicament. I per una altra banda teníem el que opina la gent dels establiments turístics a les xarxes socials, tipus TripAdvisor i altres coses. Llavors, una anàlisi de text de tot aquests reviews que eren de llenguatge,
més una anàlisi més numèric, com si diguéssim, dels perfils de consum, els vam poder creuar, i aleshores vam poder veure en quines zones de Catalunya i de la ciutat de Barcelona en concret, en quines zones la gent està molt contenta perquè els hotels són barats i s'hi està tranquil i gasten molts diners en restauració, i en quina zona es queixen molt dels hotels i dels restaurants, però hi ha molts espectacles i es gasten molt diners en el teatre, per exemple. M'invento, bueno, m'invento no, però vull dir, caricaturitzo una mica tipus de perfils que ens van sortir. Llavors, continuem tenint una eina que ens permet, d'alguna manera, creuant fonts d'informació de diferents llocs, ens permet veure la gent com es belluga, amb quins interessos es mouen en els diferents espais, et permet veure nitxos on dius, ostres, aquí és que tinc un forat negre, perquè aquí tothom està enfadat, i a més no gasten un duro en aquest barri. Doncs potser aquí hem de fer una reforma o hem d'obrir una estratègia diferent, etc. Nosaltres també ens preocupa molt tot aquest tema de la sostenibilitat de tot aquest assumpte, i aleshores també hem treballat amb altres projectes que no estan tan directament relacionats amb el turisme, però sí que generen la infraestructura necessària perquè aquest turisme sigui sostenible o sigui exitós, com si diguéssim. Això és un projecte que vam fer fa molts anys amb la illa de Margarita. La illa de Margarita no té rius, perquè pràcticament no té muntanyes, per tant és una illa que no té rius. Per tant, no plou, no té rius, no hi ha aigua, i té 4 pous amb uns aqüífers naturals que de seguida agafen el nivell freàtic i la qualitat de l'aigua és la que és, i en aquell moment l'aigua arribava en vaixells amb uns dipòsits immensos. Llavors vam fer tota una anàlisi de com era la qualitat d'aquesta aigua dels pous i de què depenia que hi hagués més o menys qualitat en els diferents llocs de la illa. Llavors vam trobar que en determinades èpoques de l'any uns pous ja només es podien fer servir per regenerar l'aigua per regar, com si diguéssim, i els altres encara servien per beure. Després, ara estem treballant, això ho estem fent ara, això sí que és molt big data, estem seguint amb imatges de satèl·lit unes espècies concretes de balenes que encara no sabem on s'estan reproduint i que s'estan extingint. Llavors, ja ho han provat tot, ho han provat amb sensors, ho han provat amb no sé què, tot de cop es perden. Llavors, el que estem fent ara és seguir-les amb imatge de satèl·lit. Si descobrim allà on es van a reproduir, això generarà tota una sèrie de serveis turístics de vamos a ver cómo se reproducen las balenes, però sobretot el que generarà és la capacitat de poder demanar la preservació d'aquella zona marítima per treure motos, vaixells i tot el que impedeix que elles puguin reproduir-se durant el període de reproducció. Abans he sentit que tu també parlaves de qualitat de l'aigua. Naturalment la qualitat de l'aigua és crítica per tot el que són els serveis turístics, però no només, sinó per tota la infraestructura social. Nosaltres fa 30 anys, no personalment jo, però sí un meu company de l'equip d'IDI ja va fer una tesi sobre com la intel·ligència artificial podia ajudar a millorar els processos de depuració d'aigua residual urbana. Això va generar un assistent intel·ligent al procés de depuració de les plantes i va permetre un spin-off que en aquell moment va començar a implantar això a tot el consorci del Besòs Tordera, que després es va exportar. Hi ha moltes ciutats a Sud-amèrica que tenen aquest assistent intel·ligent que ajuda al cap de planta a resoldre un problema que és molt difícil de resoldre, que és que el reactor biològic que depura l'aigua realment no es desequilibri microbiològicament i deixi de fer la seva funció, com si diguéssim. Hem treballat també en temes de gestió de residus i d'economia circular, per tant, de com un residu circula a una altra empresa que l'agafa, un treu aigua bruta, l'altre ha de refredar, jo què sé, un forn o el que sigui, per tant, en lloc de reciclar l'aigua, la recirculem, fem economia circular i augmentem la sostenibilitat. I el mateix podria dir de la qualitat de l'aire, de l'aigua, de la mobilitat. Resoldre bé la mobilitat també és un assumpte que quan parlem de turisme té implicacions importants. Això m'ho salto perquè m'han dit que només tinc 5 minuts. No m'ho salto perquè em fa il·lusió dir-ho.
Mira, aquest no me'l salto. Això és l'antecedent d'aquest problema que hem resolt ara amb el Vissing, no? Però bàsicament el que feia en aquell moment era captar el pols de la ciutat, on estaven les activitats de la ciutat, utilitzant els volums d'activitat de Twitter en aquell moment, ara ho fem d'una altra manera, i ens podia fer mapes on, per exemple, aquí veieu, després d'un concert de la Madonna a Roma, no? Es veu que tothom està per allí prenent les copes, com si diguéssim. No? Llavors la nostra intel·ligència artificial el que feia era interpretar el que estava passant a la ciutat i deia, mira, és això, és una àrea de copes, aquí hi ha hagut un concert i per tant això permetia que la ciutat enviés, jo què sé, més urbana, control d'alcoholèmia o el que fos. No? Llavors teníem el pilot d'aquest projecte, això era l'11 de setembre del 2014, no? I teníem el pilot funcionant a Roma, Hèlsinki i a Barcelona. Llavors nosaltres estàvem a aquella famosa mani de la V baixa, us en recordeu? No? I estàvem a la mani i ens van començar a saltar les alarmes a tots perquè el pilot estava donant de tot allà. I és perquè ens vam oblidar de dir-li que hi havia una mani i el tio va començar a detectar que a la ciutat estava passant alguna cosa que no era normal, no? I ens va començar a llançar l'alerta, o sigui que vam tenir una demostració fefaent de que aquest escoltador del pols de la ciutat estava funcionant molt bé perquè de cop va detectar que el que passava allí no era normal. No? I aquí teniu les imatges de com era l'activitat de Twitter en aquell moment, 2 hores abans de la... Això no pita, 2 hores abans de la mani, que la gent estava per aquí ja prenent cafès o fent no sé què, i a les 17:14 en pum, pum, tothom posat al lloc i tothom fent la manifestació. No? Això és una tecnologia que nosaltres hem desenvolupat durant la pandèmia per resoldre una pregunta que ens va fer Serveis Socials, que va ser, ens ve una pinya important en serveis socials, ens podeu ajudar a anticipar-nos? No? I ens vam trobar que no hi havia dades, perquè ningú tenia dades de pandèmia, però també vam desenvolupar una tecnologia que era capaç de llançar un qüestionari directament a ciutadà per mecanismes digitals, automatitzar tota l'extracció de models matemàtics i estadístics i de machine learning també, de tota aquesta informació que recollíem, però la intel·ligència artificial aquí la vam posar sobretot a la generació de l'informe. O sigui, automàticament amb tot aquest material l'eina ja et genera un document Word que tu te'l pots fotre sota el braç i anar a una reunió de Consell Executiu per prendre decisions, com si diguéssim. Llavors, clar, això és una eina molt interessant perquè et dona termòmetre directe del col·lectiu que a tu t'interessa quan has de prendre decisions sobre una cosa de la que no tens dada sistèmica. Per tant, és una eina que no només és per serveis socials, sinó que és per dissenyar polítiques a tots nivells. Penseu que en aquest moment serveis socials ara pot resoldre coses en 2 hores, o sigui, consulta, deixa uns dies de consulta quan tanca, en 2 hores té l'informe, i en aquell moment érem al març del 2020 i estaven treballant amb xifres oficials del 2017, que és el que trigues a tenir la dada sistèmica entre que es recull i tu la tens. Tenim moltes aplicacions, el potencial és enorme. La cosa important és quins reptes ens acompanyen quan desenvolupem aquesta intel·ligència artificial en tota la seva potència, i aquí en tenim un que és el que ens fa més nos a tots, com si diguéssim, que és aquesta part més de surveillance, i de què ens recullen dades, ens fan perfils, això, ens exposen, ens filtren la informació, ens dirigeixen cap a comprar coses, que tot això que no ens agrada gens, i que això té moltes implicacions ètiques, però també en tenim d'altres d'usos que tenen implicacions ètiques. O sigui, per exemple, quan amb la pandèmia vam decidir que confinàvem a la gent a casa i en lloc de fer-los una PCR parlàvem per telèfon amb el metge, i aquell deia, sí, deus tenir Covid, queda't a casa, no et belluguis, això va generar que tots els models de dades de predicció de la pandèmia comencessin a fallar perquè teníem una flota de gent infectada que no estava a cap base de dades comptada, però sobretot va generar que a tota aquesta gent els hi hem fotut 2 dosis de vacuna, sí o sí, perquè ningú té evidència de que van passar la malaltia i això ha donat molts problemes de salut. Hem tingut selectors de currículums que han despreciat sempre les dones perquè s'han entrenat només amb els treballadors més exitosos d'Amazon, en aquest cas, que eren tots senyors blancs, no sé quantos, per tant, quan arribava el currículum d'una dona és vostè no està en el perfil,
i els hem hagut de retirar. Hem tingut, i ara amb la IA generativa això està arribant a uns extrems, no? Aquest senyor es va inventar una nòvia, perquè la família era asiàtica i era molt important que es casés a no sé quina edat i el teníem fart de com és que encara no tens nòvia, i el tio se'n va inventar una amb el Dalí, va fotre la foto a xarxes i la família la deixa tranquil i es va inventar la nòvia. Clar, això no és tan greu perquè al final és ell i la seva vida, la seva família, no? Però quan fem un vídeo fake de l'Obama que diu coses que no són d'ell, llavors aquí ja estem en una altra situació, no? Tema d'imatges, fixeu-vos que això, per exemple, és el resultat de que una dona intenti fer una videoconferència amb aquests fondos que ens posàvem durant la pandèmia, no? Perquè la meitat de les dones fèiem la videoconferència a la cuina perquè al despatx estava el marit, llavors nosaltres necessitàvem el fondo i aquests fondos a les dones ens retallen fatal, o sigui, ens hem vist totes d'Alien, com sin cara, sin oreja, no sé què, no? Això fot 4 anys que passa, no ho ha arreglat ningú, val? Encara passa, val? I fixeu-vos que aquí el que està passant és que això s'ha entrenat con les fotos de los que estaven por allí quan estàvem construint aquest algoritme, que què eren? Hombres blancos, jóvenes, cabello corto, tim, patam, patum. No? Per tant, que no hi hagi dones als equips té problemes perquè no només fa que entrenem amb dades que no són representatives del col·lectiu on ha de funcionar la intel·ligència artificial després, sinó que a més, com que allà no hi ha cap tia dient bueno, podem posar això ja en el punt 1 de la prioritat, no? Pues això fot 4 anys que dura i aquí està i ningú ho arregla. Vale? I aquest ja seria l'últim, amb això ja tancaré. Aquesta és la creació de personatges de videojoc. No? Videojocs és un àmbit on encara hi ha menys dones. I ara fixeu-vos en aquest guerrer, que és indestructible, a aquest tio li han fotut aquí un escut impressionant, li fotran un casco i l'enviaran a la pantalla 26 a luchar contra l'enemigo, no? I aquesta desgraciada, que és una guerrera igual que ell, que l'envien a la mateixa pantalla a luchar contra el mismo enemigo, l'envien en pilotes. Que no li han posat, ni escut no li han posat a la pobra, ni escut no li han posat, no? Clar, no podem tenir un sector on tota la concepció dels personatges amb els que juga el nostre jovent, no hi ha cap dona allí dient, mira, canviem la mirada, no? Perquè al final aquí què estem fent? Estem propagant uns estereotips, que els estan consumint la joventut, no? I per tant, en lloc d'anar endavant, anem endarrere. Per tant, fixeu-vos que sí que tenim aspectes ètics que són problemàtics quan parlem de la intel·ligència artificial, que és com tantes tecnologies que segons els usos, doncs estan millor o pitjor. Amb el ganivet ja ens vam trobar en el seu moment amb aquest dilema i malgrat que el ganivet té uns usos bastant desagradables, nosaltres hem decidit que assumim el ganivet perquè té molts avantatges per la civilització i hem determinat quins són els usos que no ens agraden. Llavors, a tots els països del món, matar un congènere està penat per la llei. Per tant, amb la intel·ligència artificial ho tenim una mica més difícil perquè no és visible, no és com el ganivet que tu el veus venir, no la veus, tu no saps quan actua. I per tant, aquest és el motiu perquè la Comissió Europea en el seu moment defineix aquest model d'ètica per una intel·ligència artificial centrada en la persona, no en les activitats lucratives de les empreses, sinó en la persona, pel bé comú amb aquests objectius de desenvolupament sostenible i segura i confiable, on el límit, la línia vermella dels usos que volem admetre o no a Europa de la intel·ligència artificial està en la preservació dels drets humans. Llavors aquest és el model ètic, això es basa en 8 eixos, entre els quals hi ha la privacy, que per això us mateu tot el dia a autoritzar cookies, això és des que volem privacy, i està mal fet perquè nosaltres ni llegim el que autoritzem, però és un intent que puguem triar el que autoritzem i el que no. Hi ha tot aquest tema dels biaixos, hi ha un tema de transparència, hi ha un tema de seguretat i robustesa, etc. I a Catalunya, per exemple, on és això? A veure.
Catalunya, per exemple, hem fet bastant bé els deures perquè com a part d'aquesta estratègia catalana s'ha obert l'Observatori d'Ètica de la Intel·ligència Artificial que està a la Universitat de Girona en forma de càtedra i una de les coses que ha fet ha estat generar un segell d'aplicació ètica de la intel·ligència artificial que et dona una margarita on et diuen cadascun d'aquests eixos si estàs més verde o més rojo. No? I per tant el que nosaltres aspirem és que amb el temps això sigui com el de l'eficiència energètica, que la gent acabi consumint intel·ligència artificial de margarites verdes i que el que té la margarita verda la foti a la home de la seva web, com si diguéssim. No? Llavors això també ens ajudarà com a ciutadans a triar millor. Ara què? La UNESCO, el 2021, per primera vegada tenim un organisme internacional que interpel·la Xina i Estats Units amb un model ètic, perquè tot el que hem estat fent a Europa fins llavors era aquí, i els d'allí s'ho han passat una mica per la butxaca, diguem-ho així. En aquest moment, ara Amèrica ha decidit que es vol posar el lideratge de la regulació de la intel·ligència artificial, però fins ara el que feia era business amb les dades, venia tota mena de dades nostres a les nostres assegurances de salut que després ens deien no t'asseguro perquè bebes los sábados que me lo ha dicho un dato de no sé quién, i això ha sigut legal als Estats Units durant tots aquests anys, i a la Xina encara és pitjor, perquè a la Xina el que té el control d'aquestes dades és el govern i en aquest moment a Xina, per exemple, hi ha uns 20 milions de ciutadans que tenen prohibit volar perquè han demostrat un comportament poc sostenible amb no sé quina energia, no sé si no tancaven els llums a casa o no sé què, i el coneixement que té el govern permet fer aquestes coses. No? En síntesi, doncs, tenim una tecnologia que té més de 70 anys d'història, que pot ajudar molt a construir un món millor i que té unes limitacions ètiques, que ara estem en el moment de dibuixar quin entorn li volem deixar en aquesta intel·ligència artificial, quina relació volem que tinguin nosaltres. No? Europa està fent els deures, ara ve la regulació europea de protecció de dades, que serà d'aplicació immediata perquè no es transposa, perquè no és una llei, serà una regulació, i es pensa que i a més a Espanya estem jugant un paper important perquè el pilot de com s'implementa aquesta llei s'està fent a Espanya amb el que se'n diu el sandbox de la intel·ligència artificial, que ara mateix s'està posant en marxa, i per tant el text definitiu de la llei anirà basat amb el feedback que Espanya donarà de com li ha anat a les empreses espanyoles poder intentar posar aquesta llei en marxa, que té molts reptes. No? I per tant és molt crític el paper que està jugant Espanya i Catalunya en aquest cas, de la mà de la Secretaria d'Estat de Digitalització, i Europa només farà aquest pilot, no en fa cap més a cap més país. Per tant, aquí tenim molt a dir i és important que en aquest sandbox intentem d'alguna manera jugar aquest paper estratègic que ens han donat, com si diguéssim. No? Com a ciutadans ens interessa adquirir aquest coneixement bàsic de la intel·ligència artificial per poder tenir aquest criteri de saber a on estem donant unes dades que poder no volem donar, no? Bàsicament, i aquí teniu una mica de recomanacions que més o menys ens poden ajudar a fer-ho millor com a ciutadans, com si diguéssim. No? Nosaltres, a la Politècnica, hem obert un grau específic d'intel·ligència artificial que ara ja té tres cursos que han començat, l'any que ve sortiran els primers i que a més tenim pràcticament la meitat de dones. A més, hem treballat, tenim de fet un programa específic que portem les dones d'IDEAI de generació de talent femení en intel·ligència artificial i agafem cada any 20 noies que estan a punt d'acabar una carrera tecnològica, els hi fem aquest bany en intel·ligència artificial i les injectem a mercat. I això ja fa, ara ja anirem per la tercera edició i tothom està sempre molt content. Les dones del col·legi fem tota aquesta feina de trencar l'escletxa de gènere dintre del sector i tenim aquí una delegada a la província de Tarragona que és la Ida Valls de la Universitat Rovira i Virgili i tenim un parell de portals on hi ha vídeos i fitxes, aquest és el portal de la promoció de l'enginyeria informàtica en femení, i aquí tenim el Fet per Donatic, que això són unes fitxes molt petites que en el seu moment van ser un fil de Twitter amb 15.000 visualitzacions en 3 setmanes, que em diuen ara això serà un portal, perquè
aquí trenquem una mica l'estereotip, no? Hi ha molta gent que encara veu els informàtics com uns tios cutres, amb Asperger, rastes, que estan allà en un búnquer programant com desesperats, no? I això, clar, si un s'imagina que ser enginyer informàtic és això, segur que les dones no es matriculen d'aquesta carrera. Val? Per tant, nosaltres hem fet un esforç per recollir el que fan les nostres enginyers informàtiques a Catalunya, que en tenim moltes i en tenim de molt bones, que fan coses bastant emblemàtiques, aquesta és tarragonina, justament, i que són consultables. Hi ha moltes escoles que els publiquen perquè els nens i les nenes facin treballs i coses d'aquestes, i aquí estan. I, per últim, per qui vulgui adquirir aquesta cultura bàsica de la intel·ligència artificial, com a producte, un dels primers productes de l'estratègia catalana de la intel·ligència artificial, va ser aquest curs, que és un curs divulgatiu, que és per persones no tècniques, està dirigit a la societat civil, que es diu ciutadania.cat i que és un link gratuït que tothom qui vulgui es matricula d'aquí i el pot fer matriculat o sense matricular, i encara no té el capítol d'IA generativa, que li posarem aviat, perquè no existia quan el vam fer, no? Però que d'alguna manera dona aquesta pàtina de cultura bàsica, de saber què passa sota d'una IA, i ens ensenya que, per exemple, tenim dret a demanar sempre que s'ha decidit una cosa sobre nosaltres, si ha intervingut una intel·ligència artificial i amb quins criteris ens ha valorat per eventualment poder-ho discutir. Moltes gràcies.